Per primera vegada, Benaguasil va celebrar la ruta de la tapa pels diferents establiments. Els locals Nou Chaparral, Bar Trotsky, El Cantonet, La Botigueta del Vi, Cafeteria L'Ermita, Cafés Valiente, El Taller de la Tapa i Mike and Rose s'oferiren durant 3 dies tapa i canya per 3,50 €. La tapa que han preparat són les piruletes de gamba, en allioli i sofres i mel. És la tapa que esperem quan vingui a la tele i com és una de les tapes que ha tingut més èxit, doncs pues anem a fer esta. Es diu Manequitas de Foie. Està elaborat en un fusell molt fi d'oca. Com vegeu, porta un fil de cataill que se va al port. És elaborat i haurem fet un gris de frambuesa o de frutos rojos. Lo único que hemos hecho ha sido jamón. Como había que acompañar el vino, lo nuestro jamón. Son nachos que llevan salsa de queso cheddar, queso, carne picada, nachos. La tapa que han preparado es un untadito de pato tostado, tendionello, formaggi y con unas galletes para acompañar. Crema de faves en aix tendres, pasteta de botifarra en longaniza y pimiento torrat. Guacamoles con salmón ahumado, tomate seco, pomodoro italiano, porque es una tapa que es fresquita y con el calor que hace, así hemos aprovechado y la gente se refresca un poco. Es tracta de la primera edició gastronòmica que comptava amb el sorteig d'un sopar omplint el cupó i a la vegada puntuant la millor tapa. La tapa guanyadora va ser la elaborada en Mike and Rose. La tapa que hemos preparado es tostada de jamón de pato con flan de tomate y viene acompañado de turrón de queso con frutos secos. L'objectiu és donar suport a l'hostaleria de la localitat i incentivar l'economia local promocionant la nostra riquesa gastronòmica. És el primer any que en Benaguasil se fa la ruta de la tapa. Hem d'agrair a tots els bars i restaurants que han volgut col·laborar perquè ha tingut una acceptació absoluta entre tots els veïns de Benaguasil. Esperem que això permanezca durant molts anys. Estic supercontent perquè al final han aconseguit fer com a dipatri la ruta de la tapa. Portàvem molt de temps darrere d'intentar fer-la i al final pues, l'hem aconseguit fer. A més, enguany l'Associació d'Empresaris de Benaguasil i l'Ajuntament també han organitzat l'activitat Comerç Obert, una festa comercial per posar en valor el comerç de proximitat. Ara tenim a 16 expositors, a 16 comerciants de Benaguasil que han volgut exposar els seus productes i des d'ací agrair-los. Se varen reunir i varen decidir també pues, intentar fer una fira en estiu que estiguera bé, o sea, no ser com la del B-Club, sinó fer un poc diferent també. I la veritat és que a les hores que som, que acabem d'obrir, pues, ja ha vingut moltíssima gent i està, crec que l'estan acceptant prou bé, venga, el públic. Des de l'ESA de la vesprada i fins les 12 de la nit, un total de 16 comerços van participar mostrant els seus productes a l'Avinguda de Montiel a peu de carrer. Aprofitant este esdeveniment, vull animar a tots els veïns i veïnes de Benaguasil a que entren a tots els comerços que tenen en el poble. Tenim a grans professionals que ens van assessorar en tot el que necessiteu. De veritat, animeu-se i entreu. En la jornada hi hagueren regals per als assistents i no va faltar la participació de sectors com el calçat, el tèxtil, tant per a festes, com per als més menuts, com per a comunions, la roba de la llar, els electrodomèstics, la fotografia, les assegurances, així com la gastronomia, l'oci, la tecnologia, la construcció i altres serveis de qualitat que mostrarà als veïns. Me pareix una festa ideal, estupenda, a més molt agradable perquè així ens apeteix eixir a la gent. I és que també, de veritat, com el comerç del poble, i coneixes coses que no coneixies i gent que no coneixes i gent que coneixes. De Xina també tens una relació amb altra gent. Me pareix molt bé perquè fa molt bonic, anima molt a Benaguasil i després te dona noves de roba, de coses. Una meravella pel poble, la gent i si se diverteix i poden comprar i poden de veure. Oi, perquè així no fa més ambient al poble, no pareix que estigui tot mort i ara que l'estiu antes d'anar-se'n tots als xalets i a les piscines i tot, pues per lo menos després ixes i te distraus i n'hi ha música per ballar. Una festa comercial on la música va tindre el seu protagonisme i on es va ressaltar la importància de comprar a Benaguasil.